Tal i com us dèiem al principi de l'informatiu, tenim amb nosaltres la Nora Fernández, secretària de l'associació Gourmet, i amb la Marilu Romero, presidenta. Eh, bona nit a les dues. Bona, bona nit. nit. Doncs bé, eh, Gourmet, dieu que els restaurants Gourmet són... Bé, bueno, Gourmet, eh, dieu que els restaurants i bars que participen ho són, però quines característiques tenen per ser-ho? En principi, som, som una colla de gent que ens hem compromès a a treballar amb productes recuperats d'aquí de, de prop, de la comarca, eh, gent que volem fer cuina, cuina ben feta, eh, amb productes de proximitat, torno a repetir, gent que, volem, que ens volem comprometre a treballar també amb varietats recuperades del Vallès, llegums, verdures, i som gent que volem a part de fer una cuina ben feta volem servir-ho bé, donar un bon servei fer, les coses ben, ben fetes amb l'ajuda dels productors de proximitat D'acord, però abans estàveu a Australia Cardedeu i us vau separar <laughs> Qui, Què va afectar a fer una altra associació? Eh, era, La, la diferencia de, de filosofía, nosotros tenemos una, una otra filosofía, es lo que te explica Tavares. Bueno, nosotros queremos poner más el acento en la restauración. Eh, lo que queremos es que Cardadeu se destaque por una cocina de calidad. Entonces, queremos empezar a trabajar con productos eh, de proximidad, con productos ecológicos, tratar de que tengan la menor manipulación posible para no variar el sabor de los productos, recuperar algunos productos típicos de Cardadao y elaborarlos en platos que empiecen a marcar un sello de identidad en Cardadao. Entonces, por eso, un poco nosotros hablamos de la comida bien hecha y bien servida. Y para esto. Eh, necessitamos trabajar más que nada con los restauradores, con los restaurantes y entonces fue un poquito también por ahí que van las diferencias ¿no? Mal. I a dintre de la teniu Amics Gourmets i Col·laboradors Gourmets, quina és la diferència que hi ha d'un respecte a l'altre? L'Amic Gourmet és l'agenda de, del carrer que, que, es, que es vol que es, que, que es vol fer amic nostre per rebre una sèrie d'avantatges és un carnet que, que hem fet per fidelitzar el, el client i rebrà pues, una, una sèrie d'avantatges als nostres locals i a, a locals de botigues del, del poble que s'han fet, que són els socis col·laboradors. Són botigues de diferents àmbits, de restauració, de roba, sabateries, llibreries i que, que els amics gourmets poden gaudir de, d'avantatges en aquestes botigues. Va, I si algú vol fer amb el Gourmet, què és el que hauria de fer? Entrant a la, a la pàgina web, que és gourmetcardedeu.cat, allà hi ha un apartat i és omplir les, les dades. I solo hay que pagar una única vez 2,50 euros, con 50, que és lo que sale la tarjeta de plástico tipo Visa, i mm. luego és totalmente gratis, ya no hay que pagar nada más. Val. I després, eh, ja hem introduït la vostra observació, ja anem a parlar de la ruta PAS. Què és la ruta PAS? La ruta PAS és, és, una, és una ruta eh, que hem, hem fet 9 locals en total. Eh, fem, to, tots tenim una etapa principal i després hem fet molt hincapié molt amb una, una etapa quilòmetre zero són uns productes de, de diferents, diferents productors locals. Va, i, i, ara anem a parlar de preus. Els, els preus són tancats o cada establiment té els seus preus? No, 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 no eh, són tancats. És una, una tapa i una copa de vi català són 3 euros i mig. Després tens l'opció de fer un pack sencer que poden menjar dues persones tranquil·lament, són 5 tapes, dues copes de vi, 15 euros. I tens l'opció d'una tapa sola, si no vols veure. Vale. I llavors també eh, teniu un concurs. Eh, Explica-nos una mica de què va aquest concurs i quins són els premis que podem aconseguir. Es un no concurso, el concurso es a los selfies. Nosotros no hacemos eh, premio al que hace toda la ruta, porque en realidad eh, no es un concurso de andar de un lugar para el otro, es una ruta gastronómica y entonces, bueno, por eso estamos durante tres semanas, para que la gente pueda ir a los nueve lo, los restaurantes tranquilos y hacer una buena degustación gastronómica de nuestros productos. Entonces el premio, como no es el que hace la ruta, es a los selfies más votados. Entonces la gente hacer los selfies en el local y los selfies que tienen más me gustas son los tres, los tres primeros, serán los tres premiados. El primer premio es una estadía en el hotel Barcelona Golf Resort. Y con desayuno incluido. El segundo premio es una hora de masajes y raids en, en Terra, que es una casa de bienestar corporal de aquí de Cardadeu. Y el tercer premio es un dinar o un supa en cualquiera de los nueve restaurantes que formamos, eh, que participamos en la ruta. ¿Y la Bors, pensé que esta ruta tendrá bastante éxito en la ¿Se ¿Animará a participar al concurso y a participar a la ruta? Estem convençudes de de que sí. Jo crec que la la gent a Cardedeu té ganes de de de, de que es facin coses i, i la gent es mou. Quan si dones per triar, la gent es mou. i teniu altres activitats pensades de cara a aquest any o pròxims anys? Sí. Sí, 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 hemos sí, hecho hace poco una ruta internacional, que era viajar por el mundo sin salir de Cardedeu, i entonces cada establecimiento eligió un país i lo decoró i comidas típicas de ese país. Ahora hacemos la ruta, luego vamos a hacer algún otro menú temático y tenemos ganas eh, luego de volver a usar los productos de temporada de la Tardó y volver a hacer algo usando otra vez estos productos eh, para revalorizar la gastronomía de la Tardó. ¿no? Vale, Don, muchas gracias por acompañarnos a Vial Informativo y es para mí que tengo la Ruta Paz. Muchas eh, gracias. gracias.